Hola, aquest és el meu vídeo promocional del meu robot, aquest, de color verd. Veus? Es diu Bitxo Verd. El teniu aquí. I aquí teniu el programa d'una app d'Android que he fet perquè perquè respongui el que tu vulguis. A veure, què li dius? Faig una prova, poso això. Imagina que vols parlar amb ell i li dius, bueno, què? Comença tu a parlar. Hola, me llamo Bicho Verde. Veus? I com et dius? Hola, me llamo Bicho Verde. Veus? Encara que li facis preguntes tontes, respon igual tota la paciència del món. Li dius coses que no pugui entendre, com per exemple, no sé, com et dius? No, això ja l'he preguntat. Quan va el pi? I et respon, 3,1415,9. això ho sap, veus? Però si li preguntes coses més difícils, doncs, ja, a mi no sé, no m'agraden els robots. ¿Por qué? Doncs sap què dir-te, no? Perquè tens de justificar-te tu, a veure per què no t'agraden els robots. I si li preguntes què t'agrada, Me gusta comer voltios. és molt propi d'ell. I on has nascut? Soy chino. Ah. I, bueno, per què no tornes a la Xina? No lo sé. Ah, sempre té alguna cosa que dir-te, no? Vull dir, és perquè aquest programa té totes les respostes possibles, que són 35, per portar una conversa normal. I aquest programa, la gràcia que té és que no cal saber-ne massa per fer-lo. Vull dir, una mica sí, tot s'ha de dir, Vull dir, s'ha de fer amb algú que ja en sàpiga una mica, te l'expliqui com va. I hi ha uns vídeos que expliquen com treballem aquest programa. Hi ha uns vídeos que ho expliquen molt bé, però estan en anglès. I els trobes a la web del Massachusetts Institute of Technology. Perquè el programa que s'ha fet servir per fer això es diu MIT App Inventor 2. Va ser fet el 3 de desembre del 2013, o sigui que és bastant nou. I bé, doncs altres que també feien servir l'ensenyament en alguns llocs, i es fan servir, i van bé per nens i per persones grans i per entremig també, per fer programes sense complicar-se la vida, a base d'aprendre un diccionari i tal i qual. Allà tens com diccionari incorporat d'una manera que en principi s'aprèn més de pressa que d'altres maneres, i val la pena, perquè a més programes tota mena d'Android, i bé, en realitat doncs, és una cosa bastant interessant perquè també si t'interessa més la robòtica hi ha un kit que pots fer-lo moure els braços i tot això, amb certes limitacions, caret, però les escoles, per tant, si els pares també podrien pensar en que és una cosa que pot valer la pena, s'amortitza ràpidament, si és per molts nens, i jo ho recomanaria. Clar que també hi ha altres alternatives, hi ha Arduino, que són més econòmics, però potser més per gent més electrònica i tal, perquè jo ja ve, diguéssim, amb l'Scratch, o ja ve amb el, diguéssim, amb el, això que és el mateix que l'Scratch, no? I bé, que està molt bé. I llavors doncs, volia fer un vídeo perquè ja feia temps que no feia cap vídeo i si tens alguna cosa a dir sempre és més ràpid això i fa més efecte que no pas escriure, no?